L'àrea de servei de l'Ajuntament d'Inca ha encetat un nou pla destinat a embellir el carrer del centre de la ciutat, amb petites actuacions molt concretes. I el que hem intentat és, agafant un poc aquesta idea d'embellir la nostra ciutat i determinats carrers que tenen un caràcter, com el carrer de Sant Sebastià, per aquestes jardineres, eliminar aquestes barreres arquitectòniques dels fitons i per aquestes jardineres que, sense cap dubte, embelleixen moltíssim més el carrer. I hem aconseguit, que això és l'important, que els veïnats del carrer s'impliquen en el manteniment d'aquestes jardineres. L'element diferenciador i innovador d'aquesta iniciativa és que els residents de les zones afectades per aquestes millores s'involucraran en el seu manteniment. Una bona iniciativa de col·laboració ciutadana amb l'administració, perquè en definitiva el que se tracta és de tenir la consciència tot que la ciutat és poble de tots, no és del batlle, no és de l'Ajuntament, no és de l'administració, sinó una ciutat és de les persones que viven en ella i sense cap dubte aquesta col·laboració ciutadana l'hem d'agrair, hem de felicitar i hem de donar les gràcies als ciutadans. En total, s'han invertit poc més de 4.000 euros en l'adquisició de 45 jardineres que ara també s'instal·laran al carrer Pau, Corró i a un tram del carrer Sant Francesc.